em diu Emília, i jo he passat per diversos col·lectius, com ara els Scouts. Dels Scouts van fundar el Centre Excursionista, al qual encara continuem pertany a ell. Estic així a nivell individual, no pel col·lectiu, sinó perquè crec en Miquel, en la seva bonhomia, crec que ell farà un ajuntament molt democràtic en el qual es puga la gent participar, puga la gent decidir el que volem per a la nostra ciutat, que va fer una ciutat més digna. A mi m'encanta la muntanya, per tant, jo, com sé que s'ha parlat ja de benestar social i de coses socials, vull dir que m'agradaria moltíssim que els paratges naturals que tenim, no sols que deixem el castell, el turisme del castell, sinó les coses que tenim al voltant nostre, com és la Cova Negra, la Casa La Llum, que la gent aprofita aquest espai. L'espai sé que és boníssim per a tots, que ve moltíssima gent i aquesta gent no es preocupa de la gent que ve. I aquest turisme no interessa. Per tant, jo sé que ell va fer això. Crec en la seva candidatura i per això estic així. I vull acabar llegint un poema de Gelo Llapis que sempre l'ha identificat molt a Miquel en aquest poema. Estime la gent que, en la lluita, fa de la seva mà un puny alçat, del diàleg el seu fusell, per bandera té la paraula, amb pas ferm. Creu en el romanticisme de les idees, en la conversa sap escoltar, i és ell. Cada albada fixa un nou repte. Davant la injustícia no alça els muscles, s'implica i es mulla, sense perdre la gentilesa del gest. Estimem, Miquel, i confiem en tu.